Doncs molt bona tarda. Avui tenim en Juli Cuellar, exregidor de Mataró. Ara estàs en un moment una mica complicat, que espero que ens expliquis aviat. Bona tarda, Juli. Què tal? Com estem? Hola, bona tarda a tothom. Gràcies per seguir-nos des d'aquesta situació estranya de confinament, però que bé, sempre és agradable doncs, que hi hagi doncs, aquest contacte, aquest retorn i que la gent de la teva ciutat doncs, pugui saber què es cou, no? I això és important, la funció que feu com a mitjans de comunicació. Ja saps que només és que el megàfon de Mataró està per això, precisament, o sigui, per donar peu a tots aquells que altres medis, altres mitjans no hi donen, no? Primer de tot, o sigui, posem en antecedents qui és en Juli Cuellar, vale? Ets historiador, has fet una tasca molt important i molt llarga de la memòria històrica, de recuperació d'espais oblidats i maltractats, de recuperació de cossos. Ara treballes com a tècnic a la Generalitat, és així, Juli? Sí, de fet, o sigui, des de fa molts anys, o sigui, jo soc historiador de formació i des de fa molts anys que treballo en el servei d'atenció a familiars o persones desaparegudes, que ja sabeu que és una situació anòmala en una democràcia com diuen que com la que tenim, doncs resulta doncs, que encara hi ha molta gent doncs, que cerca persones desaparegudes en el període de la guerra del 36-39 o la immediata postguerra ja en dictadura franquista. Aleshores, és una situació que a nivell de societat arrosseguem i que des de començaments del 2000, després de la pressió dels familiars, de que els mitjans de comunicació es fessin ressò i de que hi hagués alguns partits polítics doncs, que hi donessin importància, doncs, algunes administracions, entre elles la Generalitat de Catalunya, doncs, ja ha intentat donar una resposta. Una resposta doncs, que arriba més de 80 anys tard i que en molts casos doncs, dificulta moltíssim la possibilitat doncs, de trobar el familiar desaparegut i bé que requereix doncs, tota una labor doncs, de recerca de documentació, d'intentar determinar els llocs d'inhumació de les fosses que tenim aquí al territori de Catalunya, que perquè ens fem una idea doncs estem entorn de gairebé unes 650 fosses ara mateix documentades i és una xifra que com més rasques, més trobes. I clar, dius, hòstia, això no s'acaba mai, no? Però realment és que hi ha hagut molta desídia durant molts d'anys i ara ens trobem doncs, que bé que tot el que han anat amagant sota l'estora doncs, aflora, tot torna. Això, no? Això són ferides obertes, no?, dins d'un poble. I què sents tu quan aconsegueixes apropar no?, doncs aquest familiar? Ara entrarem en el que t'havia convidat, vale? Però crec que també és molt interessant aquesta part teva, no?, de la teva professió, de que la gent també sàpiga una mica a què et dediques. O sigui, què vius tu com persona, no?, quan apropes aquell familiar que està buscant el seu familiar en una fossa comuna que no sap ben bé ni on és, ni on es trobarà, si hi és, si no hi és. Què vius per dins? Què sents? Bé, aviam, a nivell particular, òbviament, sempre que pots donar resposta a un familiar, ja sigui doncs, lliurant les restes òssies i dient, mira, les hem identificades, ara pots inhumar-les, enterrar-les amb dignitat allà on tu creguis oportú, de la manera que es mereix el teu ésser estimat. Tot això és, evidentment, a nivell personal, és una satisfacció molt plena. Però penso que aquí el repte és col·lectiu, és un repte col·lectiu de donar valor a la paraula drets humans, que bé, tots els, ja sabem que tots els polítics i tots els mitjans i bé, se'n parla molt, però els drets humans doncs, cal garantir-los d'una manera efectiva i el que no pot ser és que diguem com han fet algunes opcions polítiques de dir no anem a mirar cap enrere, no? I bé, com tu deies, hi ha ferides que estan obertes i que, a més, la transmissió del dolor intrafamiliar hi és una
vivència que s'ha transmès de pares a fills, de fills als que serien els nets, i que ves per on et trobes doncs, que aquesta vivència doncs, de la repressió, de la presó, de l'exili, doncs, es va repetint generació rere generació. I això jo penso que ens permet enllaçar una mica amb el que estem vivint a data d'avui, no? O sigui, no hem fet net i el que vam viure els nostres avis, les nostres àvies, doncs probablement doncs estem condemnats a repetir-ho si no hi donem una resposta. Per tant, jo penso que el valor de la història no és merament acadèmic, sinó que té un plantejament, un repte col·lectiu i que és el que dona significació a la gent que treballem, en aquest cas jo a nivell professional, però també a nivell, diguem-ne, militant, a favor de la memòria històrica antifeixista, la memòria democràtica del nostre país, no? I aquí, doncs clar, la màxima satisfacció és donar resposta als familiars. Aviam, recentment tinc el goig d'haver pogut, per exemple, identificar, exhumar, recuperar les restes del maqui Francisco Serrano Iranzo de Castellote, de Teruel, que va ser assassinat per l'esquena després d'una acció que va dur a terme a la pedania del Regués de Tortosa per recuperar diners per la seva partida guerrillera i que l'any 54 va ser abatut i enterrat de forma clandestina en el cementiri del Regués i que té una filla viva encara a data d'avui i que per mi doncs, és un privilegi doncs, poder restituir la dignitat d'aquesta persona que mai la va perdre, però que bé, és un tema que més encara cou perquè molta gent doncs, encara menys té la lluita guerrillera antifeixista dels maquis, els consideren encara bandidos, no? Se'ls considera com indesitjables i els innombrables, els sense nom, i penso que justament posar el nom a les persones que ho han donat tot per la nostra llibertat col·lectiva, i penso que és bueno, superrellevant. O sigui, per tant, o sigui, recentment, doncs ja et dic, o sigui, és l'última actuació, diguem-ne, reeixida, que l'hem dut a terme al Regués, que és una pedania de Tortosa, i que ens ha permès recuperar aquest maqui, que l'hem pogut fins i tot identificar genèticament, determinar les causes de mort, unes causes de mort que, ves per on, doncs, desmenteixen l'autòpsia que li van fer l'any 54, doncs, que deia doncs, que l'havien assassinat cara a cara i no va ser així, o sigui, va ser assassinat per l'esquena. I bé, aquestes evidències, jo penso que la història, l'arqueologia i l'antropologia doncs, estan aportant ara mateix una sèrie de respostes que a vegades topen doncs, amb els prejudicis doncs, de... o sí, els apriorismes de molta gent, però que justament nosaltres apliquem en aquest cas un criteri, un rigor científic i que evidentment també hi ha doncs, el compromís, no? Però hi ha això. No? Molt bé. A veure, tornem a en Juli Cuellar. En Juli Cuellar és regidor de la CUP en el passat mandat, militant de la CUP des dels seus inicis, un activista social conegut en diferents àmbits del teixit associatiu i en diferents àmbits molt, molt plurals i molt diversos. I ara, en aquests moments, t'hi trobes en un moment complex a la teva vida, no? Perquè t'hi trobes davant d'una acusació per part de la Generalitat per desordre públic, a veure si ho dic bé, vale? Atemptat, i un par de lesions, o sigui, de tu cap a un mosso, cap a l'autoritat del moment. Tot això per anar a una manifestació a la Nacional 2 el passat 14 d'octubre del 2019, en un moment en el que van sortir les sentències i et detenen, no? Ets detingut. Tot això, o sigui, tens el suport també ara en aquests moments
bueno, de diferents entitats, no?, que t'estan donant suport i estan reclamant justícia, per dir-ho d'alguna manera. Aquest dissabte vinent faràs una roda de premsa. Què hi ha de veritat? Com has viscut aquesta situació? I què pot representar que la Generalitat t'acusi d'aquests temes dins de la teva professió? Perquè tu en aquests moments treballes també per la Generalitat, clar, o sigui, estem en aquesta contradicció, no? I en què pot repercutir-te? Com estàs i com estàs portant tot això? Bé, doncs, òbviament, no deixo de tenir un malestar perquè, en primer lloc, el 14 d'octubre de 2019, jo, com moltes altres persones de la nostra ciutat, doncs vaig sortir al carrer a manifestar-me en contra de la sentència del Tribunal Suprem, que es va donar a conèixer aquell mateix dia, en relació als presos polítics i activistes socials que porten ja 3 anys tancats de manera injusta a la presó per uns delictes més que qüestionables. I aquí el plantejament és que jo vaig exercir els meus drets fonamentals, que drets fonamentals hem d'entendre, doncs, el dret de la llibertat d'expressió, de la llibertat d'opinió, de manifestació, i jo no vaig cometre cap acte de, diguem-ne, de violència ni de res del que se m'ha volgut acusar. El que em vaig trobar és que en aquell dia, que certament davant de l'estació hi va haver-hi concentració durant tot el dia, jo quan vaig tornar de treballar de Barcelona, aquell dia vaig dir, mira, hi ha concentracions a l'aeroport de Barcelona, ui, allà no hi aniré perquè allà hi haurà un rebombori de Déu. I vaig dir, doncs, me'n torno a casa, que sé que a Mataró també fan alguna concentració, alguna manifestació, i bé, el que em vaig trobar aquí és que a l'hora convinguda per començar la manifestació, que era la tarda, davant de l'estació, doncs van fer acte de presència els antiavalots dels Mossos d'Esquadra, de l'Arro, en aquest cas, no de la Brimo, sinó de l'Arro, en aquest cas, i van començar a repartir estopa a la gent que hi havia al carrer. Jo en aquell moment em vaig trobar, doncs, que en comptes d'anar cap a l'estació vam ser desplaçats direcció Girona, a peu de carretera, per tot un seguici de Mossos antiavalots, i bé, un d'aquests Mossos, doncs, una parella de Mossos em va abraonar, agafant-me per l'esquena, em van doblegar, em van tirar a terra, sense cap advertiment ni paraula prèvia, i em vaig trobar, doncs, que en un tres i no res, sense voler-ho, doncs, havia perdut el paraigua, no sabia on estava, sabia que tenia dos Mossos al damunt, un fent-me força pressió en el coll, i bé, em van arrossegar, em van portar cap a la furgona i se'm van portar cap a la comissaria de Mataró. En aquest trajecte van fer burla de la meva condició justament de treballador de la Generalitat. O sigui, irònicament, doncs, uns funcionaris de la Generalitat em fotent-se'n d'un altre treballador públic com sóc jo, i em van fer mal. O sigui, tinc tot un parter de lesions. Vaig haver d'agafar baixa perquè em vaig quedar retivat durant gairebé 2 setmanes, i bé, vaig patir una situació molt angoixant a nivell personal. O sigui, el trauma a nivell familiar, doncs, d'haver d'explicar als meus fills, doncs, què havia passat, la situació, doncs, d'incomprensió, perquè si tu comets alguna infracció, doncs et demanen la documentació, tu la dones, i en tot cas ja t'avisaran si s'escau, si has comès alguna irregularitat, que com a molt podria ser administrativa. Però, clar, a mi m'han atribuït aldarulls públics, desobediència i atemptat amb resultat de lesions a un mosso, quan jo ni les vaig veure venir. Per tant, jo penso que això cau pel seu propi pes. De fet, tinc testimonis gràfics i presencials dels fets,
Nosaltres afegirem el vídeo que hem vist, vale? També perquè la gent pugui comprovar doncs, com va anar la cosa, perquè és que és tan clar com va anar sí, la teva doncs, de això que és tan clar doncs, ha passat que, clar, la repressió doncs, en aquest cas, doncs, paradoxalment, doncs, és la Generalitat qui m'acusa, la mateixa Generalitat, el mateix govern de la Generalitat que ens deia que ens mobilitzéssim, doncs és el que està darrere d'aquesta acusació en contra meva. I això no és l'únic al meu cas. Justament avui s'ha conegut doncs, el cas de Mercè Vivet, que ha estat jutjat a l'Audiència Provincial per un cas, doncs, el del Holi Festival, quan van venir els policies aquells del Jusapol a celebrar les hòsties de l'1 d'octubre al cap d'un any. A Barcelona doncs, es va fer allò del Holi Festival, que els van tirar pintura, no sé què va passar. I bueno, una de les persones que han agafat com a cap de turc és en Marcel Vivet, i qui l'acusa en primera instància és la Generalitat de Catalunya, i li imputen tota una sèrie de càrrecs, i total que la petició que demana la Generalitat és de 4 anys i 9 mesos en aquest noi. I avui això s'ha fet públic. O sigui, que no és únic el meu cas. També tenim aquí a Mataró un altre cas que s'ha conegut recentment, que és el del Pol Serena, que a la manifestació, a les manifestacions que hi va haver-hi de la vaga general del febrer de 2019, també per la llibertat dels presos, doncs va ser identificat a posteriori i agafat com a cap de turc pel cos de Mossos d'Esquadra, que ha construït tot un relat, i total que li demanen 8 anys de presó. Jo encara no sé què em demanaran, perquè el meu cas està encara en fase d'instrucció. Jo vaig fer la declaració, vaig dir molt clarament que a mi em van agafar també de forma deliberada els Mossos, perquè sabien qui era, però si no, no hi ha un altre raonament, perquè sabien que si m'agafaven a mi doncs, farien por a l'altra gent que s'estava mobilitzant aquell dia. Detenció exemplar, no?, d'aquestes que es diuen. Sí, exacte. I bueno, la situació és que ara mateix estic enredat amb el tema judicial. I vaig fer la declaració al jutjat. L'advocat de la Generalitat ha mantingut els càrrecs. De fet, l'advocat de la Generalitat va voler arribar a un acord en el sentit doncs, de dir, bé, tu reconeixes que has comès els delictes de desobediència i aldarulls i aleshores retirem el d'atemptat i de lesions. La qual cosa jo no estic de cap de les maneres disposat a acceptar, perquè jo no he comès cap delicte. Jo m'estava manifestant, estava exercint els meus drets fonamentals i el cos de Mossos d'Esquadra, els antiavalots dels Mossos d'Esquadra, me'ls van vulnerar a mi i a moltes altres persones que en aquell dia ens estàvem manifestant. I aleshores, doncs, ara mateix està en aquesta fase d'instrucció prèvia amb l'agreujant doncs, que el jutjat número 5 de Mataró, a data d'avui, doncs, ha desestimat totes les proves gràfiques i testimonis presencials que jo he aportat. La qual cosa doncs, ha motivat que, en aquest cas, la meva advocada, que és una persona vinculada a l'Associació de Juristes pels Drets Humans del Maresme, doncs, ha plantejat un recurs de forma i d'apel·lació. De moment ja sabem doncs, que la jutgessa ha desestimat el recurs i, per tant, doncs, provarem doncs, que el meu cas vagi a una instància superior, perquè ara mateix doncs, no tinc garantit ni tan sols el dret a la defensa ni de l'acusació, perquè jo en el seu dia vaig presentar denúncia també a Mossos d'Esquadra pels maltractaments que amb la forma totalment violenta, deliberada i sense cap motiu que van practicar la detenció i les lesions que em van ocasionar. Però clar, si no tinc testimonis i proves gràfiques que aproven de manera fefaent que és el que va passar, doncs aleshores aniré a pèl a un judici on la paraula del policia prevaldrà sempre per damunt de, en aquest cas, l'acusat o l'investigat, que sóc jo. Aleshores, és una situació d'indefensió i de bastanta impunitat i que s'està repetint d'una manera bastant sistemàtica, preocupant. Ho estem veient aquests dies, doncs, que algunes unitats del cos de Mossos d'Esquadra
sembla que van per lliure, i que, tot i que el govern de la Generalitat de Catalunya doncs, diu una cosa, doncs després en els tribunals ens trobem que els advocats de la Generalitat també van per lliure, la qual cosa doncs, deixa en una situació de desemparament a tots els activistes i a totes les persones que ens estem mobilitzant, no només pel tema del diguem-ne, del procés, sinó que aquí tenim molta gent doncs, que està plantant cara als desnonaments, per exemple. Que també que Mataró n'hi ha uns quants, Estan sent el punt de mira. Identificats i conduïts a, també represaliats a nivell judicial, quan resulta que el nostre Parlament, en aquest cas, en el seu dia va aprovar tota una normativa antidesnonaments. Aleshores, bueno, en què quedem? O sigui, la gent que defensa el que és la legalitat de la qual s'ha dotat el nostre país és la que està sent represaliada. Això no té cap sentit. Realment aquí cal fer, jo penso que una reflexió a fons de la implicació que té doncs, la situació repressiva en la que vivim. O sigui, de què serveix tenir un govern que es diu independentista si després ens llança els Mossos perquè ens reprimeixin quan expressem la nostra voluntat o les nostres idees? De què serveix que s'aprovin lleis antidesnonaments si després es represalia a la gent que planta cara als desnonaments? No ho sé. Jo trobo que realment estem en una situació d'impàs i que caldrà revisar, en aquest cas, l'actitud del pròxim govern de la Generalitat. Caldrà bueno, exigir que, si volen ser creïbles, han d'estar al costat del poble. I el meu cas és un més de molts altres. I per això, per aquest motiu, Montse, el dissabte que ve, dia 27 de febrer, a les 12:30 del migdia, dos quarts d'una, farem a la plaça de l'Ajuntament una petita convocatòria explicativa per posar una mica de llum en el meu cas, però també per contextualitzar-lo amb l'escalada repressiva que estem vivint. Una escalada repressiva que és cert que el govern de l'Estat espanyol doncs, ha anat a sac contra la nostra ciutadania, però és que el govern de la Generalitat tampoc se'n salva d'això. O sigui, i clar, entre uns i els altres ens estan fent aquí un sàndwich que, clar, la gent del poble doncs, som les que estem patint aquestes conseqüències, que són conseqüències doncs, de processos judicials llargs, de costosos, en alguns casos presó, en uns altres exili. Jo penso que com a ciutadania doncs, cal donar resposta. Ja damunt de la taula tenim algunes propostes, no? Una proposta doncs, d'amnistia, una amnistia que hauria de contemplar no només el cas dels presos polítics i activistes socials que estan tancats a presó des de fa 3 anys, sinó que també ha de contemplar les persones que estan exiliades, les persones que estan sent represaliades per defensar drets socials que estan regulats per pel nostre Parlament, malgrat que el Tribunal Constitucional les hagi tombat, o persones que ens hem mobilitzat per defensar l'autodeterminació de Catalunya. Per tant, no ho sé, o sigui, tenim un repte per davant que és col·lectiu i que, igual que abans parlava dels reptes col·lectius de la memòria històrica, de la memòria democràtica, doncs ara tenim aquest repte col·lectiu que és el d'assolir la fi de la repressió i començar a garantir els drets socials i nacionals que ara mateix doncs, estan sent qüestionats. T'estan representant Alerta Solidària, és així, que ha demanat que retiri l'acusació, no, la denúncia. I jo, quan avui escoltava tot això, no, de que també estava Alerta Solidària amb tu i tal, pensava, aquesta pobra gent aquests dies no paren, no? Perquè entre els 109 detinguts que tenim, no? Que tenim a la Ciutat de la Justícia, que tenim a Catalunya, doncs, home,
algú està succeint, algú està passant, no? Però és que això ho podem extrapolar fora del territori català, i el podem extrapolar doncs, a Madrid, a Andalusia, a molts espais on activistes, gent lluitadora, gent que està sent crític, no? Doncs està sent perseguit com es perseguia la gent al franquisme, no? O sigui, que al final estem dins d'una involució d'un sistema que no s'ha depurat, d'un sistema que no ha avançat, i per això és important que la gent sàpiga de primera mà, conegui els represaliats, no? Perquè si no, els poders també dels mitjans de comunicació, al servei de... Bueno, per què no dir-ho, no? Nosaltres som una ràdio alternativa, doncs perquè ho serem molt clars, no? O sigui, al servei de l'IBEX 35 estan fent una feina, l'estem veient, no? Com criminalitzen tot un poble sencer, els catalans, o els del País Basc, o d'altres espais, no? I llavors, què ens queda per fer, Juli? Què creus? Perquè se'ns acaba el temps... Quin és el missatge curt i ràpid que li pots enviar a la gent? Continuaràs en la lluita? Continuaràs als carrers? També vull fer-te aquesta pregunta. O et sometràs a aquest govern de la por? Bé, això, la història ens ensenya que els drets només es conquereixen mitjançant l'acció col·lectiva, la lluita i la confrontació d'interessos. Estem en un moment clau perquè puguem anar cap a una regressió de drets i a una democràcia, amb una dictadura emmascarada de democràcia, parlem clar, o avancem cap a un escenari doncs, d'aprofundiment de drets democràtics. I això vol dir doncs, que cal implicar-se, que cal sortir al carrer, que cal plantar cara, que cal enfortir el teixit associatiu i donar una resposta col·lectiva a situacions repressives que afecten a persones en concret. En aquest cas em pot afectar a mi, però avui sóc jo, però demà pot ser tu. Per tant, hem de tenir clar que no ens en sortirem si no lluitem. I els drets es conquereixen exercint-los. O sigui, i no hi ha més. O sigui, és veritat que la repressió espanta, és veritat que ens volen fer por, és veritat que té un cost humà, perquè això desgasta, perquè podríem estar dedicant les energies a qüestions més positives, però és el que ens toca viure. O sigui, realment aquí els poders fàctics, els poderosos, doncs estan intentant apuntalar un status quo, una monarquia corrupta, estan intentant apuntalar tot un entramat d'empreses que tenen uns interessos transnacionals que escapen al que és la nostra capacitat com a ciutadania doncs, de generar i repartir riquesa d'una manera equitativa i que escapa també a aquesta realitat, a l'anhel de llibertat doncs, de la ciutadania de Catalunya, que ja porta més d'una dècada mobilitzant-se i expressant-se de forma massiva, però que ja veiem que el resultat és el que és perquè segurament doncs, els polítics doncs, no han estat a l'alçada de les circumstàncies i s'han arronsat. Però la ciutadania sempre hi és. I mentre hi hagi caliu, jo penso que hi haurà aquesta flama que cremarà. I això és el que s'està veient aquests dies als carrers, per molt que els senyors de Foment del Treball els hi pesi. És així. O sigui, som un poble combatiu i no ho deixarem de ser. Molt bé. Ja ho veig així. Doncs ara ja sí que acabem, Juli. Ha estat un plaer parlar amb tu. Que sàpigues que tens el nostre mitjà per a tot allò que necessitis. Afegirem el vídeo gràfic que no accepta la justícia, ¿vale? Que demostra com va anar la teva detenció. Recordem que la policia, en aquest cas, no? La policia hauria d'estar per protegir el ciutadà, no pas per criminalitzar-lo ni per fer tot el que estem veient aquests dies últims que està succeint. I molta sort i seguirem molt de prop doncs, tot el que vagis visquent
I com diuen al teatre, molta merda. És clar que sí. Vinga, sense justícia no hi ha pau. I tant. Vinga. Adéu.